però jo crec que ell era conscient de la importància que tenia. De fet, en el pròleg a nosaltres els valencians, si no recorde mal, doncs ell ho deixa caure, no? És un llibre necessari, és un llibre imprescindible, és un llibre que jo no devia haver escrit, que és un llibre que devien haver escrit altres, historiadors, sociòlegs i tal. L'impacte de Fuster amb el seu llibre Nosaltres Valencians, el primer impacte va ser a la universitat. És a dir, a la gent que llegia, a la gent que se preocupava. És comprensible que la teoria de Joan Fuster, que estava molt introduïda en els ambients més elitistes de la universitat i de tots aquells moviments que en les distintes facultats de la Universitat de València estaven començant a tindre cert cos, foren unes idees que se quedaven en uns nuclis molt reduïts i que a la immensa majoria del poble no li aplegaven. Sempre el moviment nacionalista al País Valencià el porta a la ciutat. El PSB, el Partit Socialista Valencià, de l'any 62, diguem-ne que és el braç polític de les teories de Fuster. Arriba a tindre 150 militants, tampoc massa, però no estava mal per l'època. Nosaltres érem menors, de tota manera, òbviament, el PC era el PC. Però pensem també en una universitat més reduïda. En conseqüència, la influència fou decisiva. Com podíem fer pedagogia, explicar-li a la gent que això de ser valencians era alguna més o diferent que ser faller i menjar paella i trobar-se diferents, però no se sabia per què. La gent jove d'aquell moment que havien estat educats en castellà, però que de sobte agafaren consciència de que en aquest país la llengua natural era el català, era el valencià, tal com nosaltres li diem. I per la seva voluntat i per el seu treball aprengueren a parlar, aprengueren a escriure. El món democràtic s'empelta de valencianitat. I s'empelta de valencianitat per la llavor que fa el PSD com a primer vertebrador d'un llenguatge polític modern i valencianista. Al final dels 60 se dissol per mort natural. O sigui que allò fa una embrancida de nacionalistes. Vicent Ventura és una llàstima perquè haguera pogut ser el polític d'esquerres del CAP. El que passa és que li ha perdut un poc el meninfotisme. Tenia un cert meninfotisme. Ni Ventura ni jo eren polítics, eren periodistes. I si fem política era per un compromís cívic. Jo crec que Vicent Ventura és el valencianisme polític. Mentre dormen les teues gents i tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. A final dels 60 i al principi dels 70 hi havia reunions molt importants dels diversos grups polítics. El Partit Comunista amb alguns segments de la dreta democràtica o la burgesia civilitzada plantegen la idea de la Junta Democràtica i després la difusió del mateix model per tot arreu. Excepte a Catalunya, a Euskadi i a Galícia. La Junta Democràtica del País Valencià, que pràcticament agrupava prou de 400 juntes locals i professionals i que ha sigut la més important agrupació democràtica que lluitava per la ruptura amb la dictadura que s'ha creat en Espanya. La Junta Democràtica era un model espanyol, importat des de París, i per tant era el que hi era, i prou. Era una magnífica expressió de la política del Partit Comunista, però no tant algo que poguera treballar les autonomies. En aquest sentit, el Consell Democràtic del País Valencià l'impulsava el Sant, que era un partit que venia del Principat, i l'impulsàvem i vam convocar a una sèrie de partits, i evidentment era fer una plataforma diguem-ne, nacional, pròpia, diferent del sucursalisme que suposava la Junta Democràtica impulsada pel Partit Comunista d'Espanya.
mort de Franco plantejava moltes incògnites i fonamentalment molta por en la gent. La gente estaba asustada, la gente no sabía qué iba a pasar en ese momento, se hizo como un silencio. Que aquells moments eren moments d'incertesa, però en els que se veia la possibilitat d'avançar i se veia la possibilitat d'aconseguir coses que no se tenien. Els franquistes no sabien què fer, estaven, diguem-ne, desorientats, i els que havien lluitat contra el franquisme estaven eufòrics, pletòrics, semblava que anàvem a menjar-nos el món. L'element llibertat comportava també l'element, diguem-ne, de la pròpia cultura, la pròpia llengua. Va ser com obrir les portes i entrar una corrent d'aire net i fresquet. Crec que se va viure com una etapa d'esperança, on tot estava obert i podíem escriure el futur. La mayor parte de los dirigentes de las comisiones obreras de la década del 60 y de la clandestinidad eran o gente de Andalucía, o gente de Extremadura, o gente de Castilla-La Mancha, o gente de otras regiones. Pero había una componente importante autóctona valenciana nacida aquí, que es la que, sobre todo, ayudó a que el mundo sindical percibiese y reconociese mucho mejor esta problemática identitaria nacional del País Valenciano. M'agraden recordar els esforços de la taula de forces polítiques y sindicals. La brigada de choque éramos el movimiento sindical. Estábamos ahí en primera fila. M'agraden recordar tot el procés que vam viure, els que militàvem en política, veure com front a la transició se mos escapava entre les mans les possibilitats d'imposar una autonomia directament del País Valencià. Crec que era més perillós encara que quan vivia Franco, perquè va ser aquest moment de tensió que inclús en alguns recitals en l'any 76 encara anaven els guerrilleros de Cristo Rey a reventar-los i a pegar al públic que existia, etc. La taula de forces polítiques i sindicals, que té una curta però intensa vida política, com a plataforma unitària i estrictament valenciana, que és molt important, que és una mica el que volíem. I organitza una gran manifestació al juliol d'aquell any. En l'any 77 se van fer unes eleccions on no totes les forces polítiques estaven legalitzades, el qual volia dir que algunes persones, algunes organitzacions que havien tingut un paper important en la lluita antifranquista no tingueren l'oportunitat de presentar-se a unes eleccions en igualtat de condicions altres. A nosaltres es van legalitzar posteriorment a les eleccions i van fer una agrupació d'electors. El 76 les previsions de tot el món eren... Tot el mundo pensaba que anava a guanyar, com és lògic, perquè eren les primeres. Realmente no lo creíamos que con nuestro voto íbamos a participar, íbamos a intentar cambiar la sociedad, ¿no?, que hasta ahora habíamos tenido. I per tant està tot per fer, un poc l'eslògan és està tot per fer.